M'he retrobat amb el teu mocador, el que eixugar aquelles tendres llàgrimes que van finir en un paper ple de paraules que mai vaig entendre. I encara era humit del teu sofrir, tot amarat de la història acabada d'un full de ruta que mai es va escriure. I puc ensumar el perfum del marcit d'aquest humil color groguenc ancià que tan sols em recorda que el temps passa callat, sense fer soroll, fugisser, deixant tan sols uns versos pel record i unes boires perdudes entre el mar que ara puc anar travessant amb la calma d'aquell que sap que ja res és etern.